en nosaltres mateixes, intentarem, amb prudència i amb moltíssima il·lusió, tornar a obrir un espai per totes, perquè n'estem fartes a veure com manipula les nostres vides. La lluita continua. Recuperem els espais buits i omplim-nos de pensament, de reflexió i d'acció per aturar aquest projecte que tenen. El projecte de treure'ns dels nostres barris, de fer-nos l'espai de trobada i posar-hi aquesta ciutat aparador pels turistes i pels llocs empresarials. Ja